El districte d'Horta-Guinardó ha presentat a la Biblioteca Mercè Rodoreda el llibre Univers Cifré, un món d'infinita singularitat. Un llibre que recorda la figura de Guillem Cifré, dibuixant de còmics i il·lustrador que va ser veí del Guinardó i que va morir el 2014. L'obra recull una petita biografia, així com entrevistes i testimonis d'amics i companys de professió que defineixen el seu estil i destaquen alguns treballs. Aquest llibret té la voluntat de donar a conèixer qui era el meu pare i l'obra que ell va deixar. Però bueno, era una persona que publicava molt i dintre de l'entorn dels dibuixants és conegut i ja era conegut en vida. El llibre ha estat impulsat per l'Ajuntament de Barcelona i el Consorci de Biblioteques i els textos han estat coordinats per la família del dibuixant. Cifré va començar la seva carrera als anys 70 i va formar part de l'escena underground de la ciutat en revistes com El Víbora o Cairo. També va col·laborar amb Televisió Espanyola i va fer tires còmiques als diaris El Periódico i a l'Avui amb el senyor Ruc. Familiars i amics volen en un futur organitzar una mostra antològica de la seva obra a algun espai cultural de la ciutat.